La Sala Antoni Garcia de l'antic escorxador de Tortosa exposarà del 20 de març a l'11 de maig una mostra del millor art català contemporani. Es tracta d'una selecció de 38 obres avantguardistes dels segles XX i XXI i que pertanyen a les col·leccions de 19 sales que formen part del Gremi de Galeristes d'Art de Catalunya, que coprodueix la mostra amb la Direcció General de Cooperació Cultural del Departament de Cultura i Mitjans de Comunicació de la Generalitat. Picasso, Miró, Tàpies, Clavé, Barnils o Casademont són alguns dels mestres que es veuran representats a la mostra. El regidor de Cultura de l'Ajuntament de Tortosa, Joan Caballol, ha remarcat la importància de la mostra i també ha assenyalat que aquesta exposició permet difondre la tasca de les galeries d'art com a aparadors de l'expressió artística. Dir-vos que tota aquesta exposició, tota aquesta exposició de peces de col·lecció està basada en tot el que és l'art avantguardista dels segles XX i també ja de l'actual XXI, i en part, també bona part és de la feina de les galeries d'art que fan una mica el paper aquest d'aparadors de la creació artística, cultural i actual, i també, diguem-ne, el que és fomentar el col·leccionisme de l'art, en bona part. L'exposició incorpora una gran diversitat de tècniques i estils que s'expressen en una multiplicitat de suports: pintura, dibuix, escultura, obra gràfica, collage o fotografies. A més, cal dir que es tracta d'una exposició itinerant que es va inaugurar la primavera del 2007 a Ripollet i que ja ha passat pel Prat de Llobregat. Caballol també ha volgut recordar l'horari de visita de la mostra, que serà de dimarts a divendres de 6 a 8 de la tarda, els dissabtes de 12 a 2 del migdia i de les 6 a les 8 del vespre, i els diumenges i festius de 12 a 2. Així mateix ha recordat que els dissabtes al migdia s'oferiran visites guiades gratuïtes i també s'organitzaran tallers didàctics per als escolars. D'altra banda, el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Tortosa ha avançat que ja està pràcticament enllestida la programació estable de la sala per a aquest 2008. En aquest sentit, Caballol ha afirmat que després de peces de col·lecció, la Sala Antoni Garcia acollirà l'exposició Goya, gravats, capritxos i desastres.